Bona nit. Que tinc de dir que el que és la Conselleria d'Educació ha enviat una subvenció de material escolar a l'escola. Està compost d'un parc infantil, jocs didàctics, canastes, moltes coses. Que el passat dia 25 d'abril van haver un teatre infantil en l'edifici multiusos per als xiquets de l'escola, subvencionat per SAL i per l'Ajuntament. Dir també que s'ha començat el taller de teixir, va començar el dia 6 de maig fins al mes de juny, que tota persona que vulgui apuntar-se s'ha de dirigir a les ames de casa. Este taller s'ha subvencionat per aquesta subvenció. Igualment estan els tallers de pilates, que es faran el mes de juliol i el mes d'agost. Segurament es faran en les piscines municipals. Aquest taller s'ha subvencionat als jubilats, que tot aquell que vulgui apuntar-se ja el que és dels jubilats ja revisaran, però no cal. Les piscines que comparo en demanar pressupost per les piscines perquè per atendre el fan i el fan diu que no li interessa l'alcalde Favara mancomunar, perquè al final mancomunar és pagar a través d'un tercer, i hem demanar pressupost per poder obrir a principis del mes de juny a veure si es poden fer gimnàsia i perquè l'escola no s'ho ha demanat. L'escola no s'ha demanat si podíem obrir 2 o 3 setmanes antes que acabarem l'escola perquè sí que es poden cada dia anar un grup allí. I demanar pressupost per intentar obrir en aquestes fetges. I dins de tot el que per part de la Diputació s'ha fet, teníem una altra cosa que es diu València para los Mayores, que també s'ha sol·licitat una excursió a València que va orientat a la gent major. S'ha sol·licitat el viatge és organitzat per la Diputació, que és un circuit cultural per el patrimoni de València en un almorzar i un espectacle de la beneficència. També ho han demanat i estem a l'espera d'això. I una altra cosa, encara que no estigui a punt José Bocarella, doncs va ser igual. Com sempre que diguem alguna cosa, diu que és mentira, així està la sentència 297/07, en què el fallo diu que s'estima el recurs contenciós administratiu interposat contra els acords adoptats en la secció extraordinària i urgent de fecha 25 de noviembre por el demandado Ayuntamiento de Llaurí 26 de noviembre del 2005, debiendo declarar su nulidad, así como la del acuerdo adoptado al ser contrario a derecho. Que tal cual havien dit que havia fet el pleno sense notificar-nos que anava a pleno, la sentència anul·la el pleno i tots els acords que prengueren iniciativa. Perquè no hi ha mentira, que és de veres. No està la sentència, no ho veureu. El següent punt de l'ordre del dia són acords que procedisquen en ordre a la resolució d'un recurs de reposició. S'ha interposat en aquest Ajuntament un recurs de reposició contra què era teu? Contra el plenari? Contra el plenari del d'abril. Contra el 8 de febrer i contra l'EPE d'alcaldia 111/08 de 29 de febrer. Bé. S'ha fet l'informe jurídic i en la proposta del plenari en primer lloc que s'estima en tota la seva integritat el recurs de reposició interposat contra els acords preliminars en base als preceptes legals que acompanyen la contestació al mateix recurs. Explicar la present resolució a la recurrent en legal forma i indicar a la recurrent amb expressa indicació dels recursos legals que poden existir. I la base de aquesta estimació ve donada perquè els actes de tràmit no se poden recurrir. La iniciació d'un procés és un acte de tràmit, no és una resolució definitiva contra la que tu pots interposar un recurs. Si no ho entenen, si no s'entenen l'informe, si així no s'ha intervencions en aquest punt. Vots a favor de la proposta d'alcaldia? Vots en contra? Abstencions? El cinquè punt, aprovació provisional de padrons fiscals de la taxa de tren, guals i impost de vehicles de tracció mecànica. Això ve donat perquè cada any s'ha de fer una relació
tant de tots els vehicles que n'hi ha, com de totes les cases que estan donades d'alta de FEM i d'igual, de valos. Entonces, se fa una relació de tots els que hi ha, s'aplica l'impost corresponent i el que hi ahí s'envia a publicar. I és el que després algunes les cobra l'Ajuntament i aquestes les cobra l'Ajuntament i altres les cobra la Diputació. Cada any s'ha d'aprovar la relació que s'ha imprès. Intervencions? Això s'estima que es pot publicar. Sí, s'aprova i es posa a publicar en un mes. Se pensa allí i s'envia a publicar en el BOC també. S'ha de publicar en el Boletín Oficial de la província també. És una acció que fan tots. I si es posa que si hi ha alguna persona que té que si vol comprovar-se o si el que fa és correcte, si no té els vehicles o el que sigui que no està en el padró, s'ho pot comprovar, estarà a exposició al públic i després s'aprovaran definitivament. Si alguna persona està donada d'alta en un cotxe que no té que al·legar en el mes que n'hi ha per presentar l'al·legació. La matrícula, titular, el que sigui i el S'ha d'aprovar l'aprovació provisional del padró fiscal. Vots a favor de l'aprovació? Una volta passa el mes d'exposició i publicació, si no hi ha reclamacions, s'aprovarà definitivament. Si n'hi ha reclamacions, se resoldrà. Bé, en el sisè punt n'hi ha despatx extraordinari d'assumptes. En principi no hi ha ninguna cosa que posar, però com en l'anterior plenari vam acordar el demanar per a pagar de la família Bernardo Alfonso, han entrat totes les propostes que vam sol·licitar als bancs i crec que preferim passar-ho pel plenari perquè així seria el que hi ha hagut. Quantes? 3 o 4 bancs que han presentat la seva oferta. Se va remetre a 5 o 6 bancs, a Banesto, Bancaixa, Caixa Rural, alguns han contestat. a Banc de Crèdit Local, alguns no han contestat. Banc de Crèdit Local, la Caixa, La Caixa, la Caixa. sí, Bancaixa no va dir que no volia que no m'interessava este i Banesto ens ha demanat a canviar de documentació que ho feia llarguíssim. Entonces, a la vista de les ofertes presentades per les entitats bancàries, la proposta és tancar l'acord el préstec en la entitat BCL que ens fica el tipus d'interès Euribor a 3 mesos més el 0,55% a 20 anys sense comissió d'apertura, ni d'estudi, ni corretatge, ni de comissió d'amortització anticipada. I aquests diners, com ja sabeu, són per pagar a la família Bernardo Alfonso i a la família Ferrando els diners que deixen. Per tant, crec que el normal seria per via urgència, perquè com no està en l'ordre del dia com a extraordinari, però jo crec que és millor que votem la urgència de tractar aquest tema, d'incloure aquest punt en l'ordre del dia i fora de guions. Vots a favor d'incloure aquest punt en l'ordre del dia? En contra? Abstencions? Entonces, en este punt, l'únic que proposem al ple, això ho hauria pogut fer jo com a alcalde, però preferim passar al ple, que és adjudicar-li al BCL o fer el contracte amb el BCL d'aquest préstec. Vots a favor? Sí que voldria afegir que a banda de que les condicions són més avantatjoses en comparació a les altres ofertes, també el BCL és el banc de crèdit local i aquest banc treballa només per ajuntaments. Per tant, és de més confiança fer aquest tipus d'operacions fa 20 anys en un banc que es dedica a treballar en l'Ajuntament i a fer els préstecs en ajuntaments i que no ens passe com en altres bancs, com el Banc de València, que ens va embargar hasta esquissar de la boca. Entonces, afegir que a banda de les condicions avantatjoses que tenim respecte a les altres ofertes que es diferencien en molt, que un punt a favor també de l'oferta d'estes, que és un banc que es dedica només a treballar en ajuntaments i que si tot va bé, la setmana que ve signaríem l'operació en el banc i en el mateix acte pagaríem